Acabem de presentar els resultats turístics de l'any 2017, és a dir, un balanç de com ha anat tota l'activitat turística en el conjunt de la destinació de Barcelona, és a dir, a la ciutat i a la regió, a les comarques, amb unes dades que són positives, són molt bones. L'any 2016 ja van ser unes dades excepcionals i aquest any 2017 hem repetit. Malgrat que hi va haver un alentiment derivat doncs, de l'època, al moment dels atemptats de Barcelona i Cambrils del mes d'agost i dels fets derivats de la repressió policial de l'1 d'octubre, tenim en el conjunt de tot l'any uns resultats molt positius que, a més, han donat, diguem, la seva repercussió amb activitat econòmica, amb creació de llocs de treball, amb manteniment de les empreses, a tot el conjunt de la destinació, que aquest és, sobretot, l'objectiu final, no? Feina i que les empreses puguin treballar. Les comarques aportem al conjunt de la destinació singularitat. És a dir, el conjunt metropolità, la ciutat metropolitana, necessita també de paisatges, necessita també de mar, necessita també de parcs naturals, necessita de patrimoni, de cultura, de mercats, de gastronomia, d'enoturisme, que això ho trobem a les comarques. I aquest complement amb tot el que és que porta també com a actiu ben situat a nivell mundial, que és la ciutat de Barcelona, la suma de tot això fa que siguem una destinació en el seu conjunt amb un potencial enorme. Bé, avui hem presentat el primer informe sobre dades del sector turístic a la destinació de Barcelona. És el resultat de l'Observatori de Turisme de Barcelona i el seu entorn i és la suma de l'esforç que fa la Diputació, l'Ajuntament i el Turisme de Barcelona per tindre un millor coneixement de quin és el comportament i la realitat turística i en aquest sentit poder fer les polítiques turístiques que ens permetin gestionar el turisme de forma que els seus beneficis puguin augmentar i irradiar pel conjunt de la ciutadania i disminuir aquells impactes que puguin generar el turisme a la ciutat.